Hola, bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua i també als seguidors de les pàgines de Facebook de l'emissora municipal i de l'acabada d'estrenar de l'Ajuntament. Aquesta és la primera vegada que s'emet un directe per aquest Facebook que s'ha posat en marxa justament ahir dilluns. També donem la benvinguda als seguidors d'Instagram de l'informatiu. És la cinquena vegada des del decret de l'estat d'alarma que ens trobem a la sala de plens per dur a terme en directe una edició del programa Línia Directa amb l'alcaldessa i com podeu comprovar les imatges, la nostra alcaldessa Isabel García està preparada per contestar les preguntes de la ciutadania. Alcaldessa, bona tarda. Molt bona tarda a tothom. Hem de dir que hem rebut moltes qüestions a través d'Instagram, sobretot, i moltes d'elles estan relacionades amb una altra notícia d'aquesta setmana, i és que Santa Perpètua, com els municipis del voltant, hem entrat a la fase 1 de la desescalada, i aquesta nova situació està generant molts dubtes. O sigui que anirem fent les preguntes a l'alcaldessa, començant precisament per aquesta fase 1. Molts usuaris, tant a Facebook com a Instagram, demanen si l'alcaldessa pot explicar com ha de ser la mobilitat per on es pot fer, si som regió sanitària metropolitana nord, quina és aquesta, què abasta, però també ens pregunten més coses, com l'Adrià 1990 d'Instagram, que ens diu si es pot fer turisme actiu, per exemple anar a la Mola, o Nadie i Gerardos, si continuen les franges horàries, o MT14 Bava, fins a quina hora es pot estar al carrer? A veure, són moltes preguntes. És cert, a veure, estem en una situació, en primer lloc, molt bona tarda a tothom, agrair la quantitat de preguntes que ens feu arribar, i això també vol dir doncs, que estem en una situació nova, una situació molt diferent i, per tant, genera molts dubtes i preguntes. En quant a les àrees sanitàries, nosaltres, Santa Perpètua, està a l'àrea sanitària metropolitana nord i aquesta àrea abarca el Barcelonès nord, que és Badalona, Santa Coloma de Gramenet, i Sant Adrià del Besòs, i també el Vallès Occidental, el Vallès Oriental i el Maresme. Per tant, com podeu veure, aquesta zona és una zona molt àmplia. Tant Barcelona Ciutat com molts altres municipis metropolitans i la Generalitat de Catalunya s'ha sol·licitat que s'unifiquin les tres àrees sanitàries metropolitanes, aquestes que us acabo de comentar, i esperem que en els propers dies es produeixi. De totes maneres, mentrestant, hem de fer cas doncs, a l'ordre que tenim, perquè ens ve dictada i per tant s'ha de complir, que és que no podem anar més enllà de la nostra àrea sanitària. En quant a més coses que ens pregunten també de si es pot fer turisme actiu, com per exemple anar a la Mola. En la fase 1, en la que estem en aquests moments, tot just aquesta setmana doncs, hem entrat a la fase 1, per tant aquí hi ha canvis i també una mica d'aquí el desconcert que es pot provocar, ens permet passejar, només ens permet passejar o fer esport individual en el municipi encara que estem vivint. Cadascú pot fer esport, pot passejar, però al municipi on es viu, a un quilòmetre de distància del municipi i a la franja horària corresponent, que aquestes sí doncs, que ja les hem anat publicitant i més o menys comencem a controlar una miqueta entre totes i tots. Tampoc està permès utilitzar el vehicle privat per anar a passejar ni per fer esport individual. No podem agafar el cotxe, fer un desplaçament per tal d'arribar fins a un lloc i a partir d'allà començar a fer esport. No, ho hem de fer sortint de casa sense agafar el vehicle. Per tant, encara no es pot fer turisme actiu i en aquest cas, doncs, si aquest ciutadà tenia ganes d'anar a la Mola, ens haurem d'esperar una miqueta més perquè Matadepera no està dins de la nostra regió sanitària i, per tant, no hi podem anar, no podem fer aquest desplaçament. Esperem que aquestes restriccions canviïn el més aviat possible, com comentàvem, per tal doncs, de poder ampliar una miqueta més les activitats que podem fer al carrer. En quant a franja horària, si voleu, les recordem també, perquè també hi havia preguntes de que ens deien amb quines franges horàries estem en aquests moments. En la fase 1 encara continuem amb les franges horàries dels municipis de menys de 10.000 habitants i les recordo perquè, repeteixo, com que les coses van canviant, encara hi ha moments que se'ns presta una certa confusió. Les persones de més de 70 anys poden sortir entre les 10 i les 12 del migdia i entre les 7 i les 8 de la tarda. Les de 14 a 70 anys entre les 6 i les 10 del matí i les 8 i les 11 de la nit. I fins als 13 anys entre les 12 i les 7 només un cop al dia, com ja hem vingut repetint. Per tant, aquests són els horaris. També algú ens havia preguntat que fins a quina hora es podia estar al
carrer. Les persones entre els 14 i els 70 anys, segons les franges horàries que acabem de repetir, que són les de la fase 1, i poden estar com a màxim al carrer fins a les 11 de la nit. Aquestes són les grans qüestions, diguem, que ens han arribat d'aquesta primera fase 1, però, per exemple, l'usuari d'Instagram Exet6 diu: l'alcaldessa veu bé que s'obrin les terrasses de bars i restaurants? A veure, les normatives sanitàries en la fase 1 permeten l'obertura de les terrasses, dels bars i restaurants amb un 50% del seu aforament i respectant les normes de seguretat. Penseu que Santa Perpètua tenim, som un municipi que penso que primer que tenim un caràcter mediterrà i que ens agrada molt estar al carrer, però no Santa Perpètua, sinó doncs, tots els municipis del nostre país i més enllà. I això fa doncs, que quan sortim ens agrada molt trobar-nos amb veïns, amb coneguts, amb amics i poder fer un refresc i petar la xerrada doncs, amb una d'aquestes terrasses de bars. Dir que tots aquests col·lectius de persones que tenen aquestes activitats durant més de 2 mesos han hagut d'estar tancats. Això vol dir que no han ingressat un euro del seu negoci, que és la seva font de vida per poder subsistir, és el seu treball, en definitiva. Per tant, sí que ho veig bé, naturalment, des del moment que tenim bars i restaurants al nostre municipi, el que volem és que tots funcionin i que funcionin bé. Per tant, d'entrada, sí, però, repeteixo, hauran de fer-ho amb les limitacions que en aquests moments ens marca la normativa, que és un 50% de l'aforament, que això vol dir la meitat de les taules i cadires que tenien abans de començar aquest període, el 50% del que tenien. Sé que són unes condicions difícils, però espero que vagin canviant durant les properes setmanes. Després de 2 mesos d'estar tancats, de no fer cap ingrés i ara poder obrir amb aquestes condicions, el 50% només de taules i cadires que tenien, perquè recordem que els interiors encara no poden dur a terme la seva activitat. Un restaurant encara no pot servir dinars i sopars a dins del restaurant. Sabeu que hi ha hagut molts restaurants i bars doncs, que s'han reinventat i han venut plats cuinats per emportar a casa, però consumir a dins dels restaurants això encara no es pot fer. Per tant, han estat unes condicions molt difícils que esperem que, tot i les limitacions que en aquests moments tenen, puguin començar a exercir la seva activitat. A data d'avui, perquè ens hem reunit aquest matí i hem estat fent un repàs, tenim 81 terrasses obertes, que són doncs, les que han decidit començar l'activitat en funció de que al passar la fase 1 ja ho podien fer. També cal dir que encara n'hi ha moltes que no han obert, que m'imagino que esperaran o una mica més la setmana que ve o esperar a que ja puguin també poder fer el servei a dins dels propis locals. L'Ajuntament, el que sí us vull dir, és que farà tot el possible per facilitar i ajudar l'obertura de l'activitat econòmica. En aquest cas estem parlant de bars i restaurants, de terrasses, però podríem parlar de qualsevol altra activitat que s'hagi vist perjudicada i molt limitada durant aquest temps. I en concret, en aquest cas, doncs, les terrasses de bars i restaurants. En ple mes de maig, dijous vinent, el ple del mes de maig, aquest dijous vinent, de fet demà passat, suspenem el cobrament de la taxa d'ocupació de via pública fins al setembre. Sabeu que per posar taules i cadires i ocupar la via pública hi ha una taxa, fruit de que, això ho he repetit moltes vegades, servei no prestat, servei no cobrat, no hi ha cap tipus de dubte que mentre no han tingut activitat no s'ha de pagar res, però ara també, igual que estem oferint ajuts, acompanyaments amb altres col·lectius, doncs també amb aquest col·lectiu concretament no es cobrarà la taxa de terrasses fins al 31 de setembre. A partir d'allà, doncs, en funció de com estiguem, ja en tornarem a parlar. I hem aprovat també un decret d'alcaldia que permet, prèvia sol·licitud, l'ampliació de les terrasses en els llocs on sigui possible. L'objectiu només és un i és únic: intentar que cap persona que ha fet l'esforç, que ha invertit els diners per muntar un negoci, doncs en aquests moments i fruit de la situació l'hagi de tancar per totes aquestes limitacions. Per tant, l'objectiu de l'Ajuntament és intentar acompanyar aquests col·lectius, per tant, que puguin obrir, puguin fer negoci i puguin normalitzar una mica la vida. Per tant, en tots aquells llocs on ens permeti l'espai poder posar una taula o dues taules més, amb la mesura del possible, sempre i quan no molestin el pas de vianants i no molestin a ningú més, doncs intentarem fer-ho per tal doncs, de poder col·laborar i acompanyar doncs, aquests col·lectius.
arrel precisament d'aquesta pregunta de terrasses, de bars i restaurants, hi ha un usuari a Instagram que ens pregunta si es pot anar a qualsevol hora o s'han de complir també les franges horàries per anar als bars i restaurants. S'han de complir les franges horàries per anar als bars i restaurants, evidentment, perquè si no ja no hi haurien franges horàries. Si cadascú pogués sortir a l'hora que volgués per anar a prendre un refresc, evidentment no hi haurien franges horàries. Continuem amb altres preguntes que ens estan arribant. En aquest cas són tres usuaris diferents, la Cris Noa, la Carla Uller i BRT Illustration, que pregunten si finalment hi haurà casal d'estiu i campus. A veure, sabeu, nosaltres us he comentat ja amb diferents línies. Estem treballant molt i amb diferents hipòtesis, perquè com que hi ha tanta incertesa i no sabem ben bé en quin moment estarem, en quina fase, si quan toquin els casals d'estiu, en quina fase estarem i què podrem fer o quines limitacions tindrem. Per tant, hem estat treballant en diferents escenaris i, de fet, us haig de dir que encara no ho tenim tancat del tot. Demà tenim reunió d'equip de govern, hi ha propostes, i hem passat a la fase 1, per tant el moment també ja és diferent i demà ho acabarem de concretar amb la mesura del possible. Però com ja us he informat amb línies anteriors, us deia que estàvem treballant això en diferents escenaris per veure com podíem abordar el tema dels casals d'estiu fruit d'aquesta evolució de com anés evolucionant la pandèmia. Ara sí que us puc avançar que estem organitzant activitats d'estiu, tant per infants com per joves, però que no seran, evidentment, i això també ja ho he comentat en altres ocasions, no seran els casals d'estiu que veníem fent fins ara. Això només serà possible si entrem a la fase 3. Aquest és l'altre condicionant. Avui estem a la fase 1. Si en el moment de poder dur a terme els casals d'estiu no estiguéssim a la fase 3, tampoc no els podríem fer. I això sabeu que no ho decideix l'Ajuntament, sinó que ens ve donat des de la normativa estatal. Per tant, comptem que estiguem a fase 3 i comptem que encara ens permet, en el moment d'entrar a la fase 3, tenim temps de fer els casals. La voluntat de l'Ajuntament és fer-los. Si l'evolució de les dades de la pandèmia continuen sent positives i passem aquesta fase, la previsió és que les activitats poguessin començar o a finals de juny o a principis de juliol. De fet, més o menys, igual les dates sí, que més o menys són les mateixes que ja teníem previstos els casals d'estiu que fèiem anys anteriors. S'estan ultimant els detalls i informarem a tota la ciutadania puntualment. Sabeu, a més, que ara ja també tenim l'informatiu en paper, que arriba a totes les cases, a part de totes les xarxes que els companys de mitjans cada dia, totes aquelles que són possibles per tal de poder donar el màxim d'informació, les anem posant en marxa. Com comentava en l'Estrella, aquest dilluns hem posat també en marxa el Facebook de l'Ajuntament i és un canal més d'informació. Per tant, no patiu, que rebreu la informació i la intenció és fer-los diferents, com la nostra vida en aquests moments, que és diferent, però intentar de fer algun tipus d'activitat, però tingueu en compte i recordeu, sempre i quan passem a la fase 3. Sobre tema Festa Major, em preguntaves també, Estrella? Sí, perquè la Carla Uller també preguntava si hi ha decisió ja presa sobre la Festa Major. Amb la Festa Major també us he anat comentant el mateix, també estem treballant en diferents hipòtesis. Ens costa renunciar a dir no fem res per Festa Major, per tant també estem treballant per preveure quines activitats podrem fer en els propers mesos en funció de l'evolució de la pandèmia i de les mesures sanitàries de seguretat que ens vagin indicant des del govern. No hem pres encara una decisió definitiva, però el que sí que sabem és que volem fer una Festa Major, sí que volem fer celebrar la Festa Major a Santa Perpètua en les dates que pertoquen, que com totes i tots sabeu, és el primer cap de setmana del mes de setembre. Serà una Festa Major molt diferent a la que estem habituats, lògicament, perquè el moment que estem vivint també és molt diferent, i hem de preveure en quina fase estarem i quines seran les restriccions i les mesures sanitàries que s'hauran de garantir. Esperem que el més aviat possible us puguem donar més informació concreta, però repeteixo, la intenció és que no ens quedem sense Festa Major, que sigui diferent, però que després de tants dies d'estar tancats a casa confinats, també tenim ganes de sortir al carrer i encara que sigui a distància, prenent les mesures de seguretat, puguem tenir una mica de relació amb els nostres veïns i amics.
Alcaldessa, a través del Facebook, la Núria ens pregunta si hi haurà minut de silenci oficial a Santa Perpètua. A veure, tots els plens, de fet, des d'aquest dimarts es va dir que estàvem amb 10 dies de dol. Què vol dir estar de 10 dies de dol? Quan es fan uns dies de dol vol dir que es posen les banderes a mig pal i es prohibeixen tot el que són actes institucionals. Això, evidentment, doncs, no en teníem cap de previst, perquè en el moment que estem no estem en aquests moments, però que les banderes a mig pal ja les tenim pràcticament des del principi de la pandèmia. Per tant, això ja ho teníem, ja ho havíem fet amb antelació i, per tant, ja estan posades. Minut de silenci, tots els plens que hem fet amb aquesta nova etapa, també hem començat el ple amb un minut de silenci per recordar a tots els nostres veïns i veïnes que, malauradament, fruit d'aquest maleït virus, doncs ens han deixat. Farem. En aquests moments se't passen moltes coses pel cap, hi ha moments que penses, no?, com podríem fer un acte homenatge, doncs, a aquestes persones que ens han deixat fruit d'aquesta situació. La mort d'una persona, sigui pel que sigui, sempre és molt dura, però clar, ha estat una cosa de manera molt massiva. Per tant, li donem voltes a veure què podríem fer, com ho podríem fer, però ja us dic, el minut de silenci, que és l'acte més institucional que hi ha en un consistori, tots els que hem fet els hem començat amb un minut de silenci i, de fet, aquest dijous, que hi torna a haver-hi ple, tornarem a començar també amb un minut de silenci. Doncs continuem amb més preguntes relatives, en aquest cas, a instal·lacions esportives, perquè tant CB Mariona com Lídia SP3 ens pregunten quan s'obriran les instal·lacions esportives per poder entrenar. Teniu ganes de sortir, eh? Festa major, casals, instal·lacions esportives, quan podem passejar? Doncs estem igual, estem també pendents segons la normativa sanitària, a veure què ens diuen, i les piscines es podran obrir només per nedar de dos federats i en fase 2. De fet, això de les fases es fa pesat, eh? Perquè cada cosa té un moment diferent i, com us deia, la festa major, casals i estiu, hem d'estar en fase 3. En aquest cas, l'obertura de piscines és en fase 2 per nedadors federats, amb totes les mesures, lògicament, de seguretat i amb l'aforament limitat. Si les dades de l'evolució de la pandèmia continuen sent positives, com ho estan sent, esperem estar a la fase 2 en uns 15 dies aproximadament i, per tant, que les puguem obrir. L'obertura de les piscines al públic en general, això ja és una altra situació. Per poder-les obrir al públic en general hem d'estar a fase 3, que comptem que, si tot evoluciona, doncs, tal i com ho està fent ara, doncs puguem estar-hi a finals de juny. A hores d'ara estem estudiant quines seran les restriccions d'aforament i mesures sanitàries de seguretat per poder-ho fer possible. Per tant, en una primera fase, que serà la 2, poden anar els nedadors federats, i en fase 3 les podrem obrir, que això calculem que pot ser finals de juny, però evidentment tampoc no serà com estàvem acostumats. Mesures de seguretat, d'higiene, no podrem entrar segurament a la piscina i estar-nos i tot el dia, perquè cada X hores s'hauran de fer desinfeccions. Vull dir que ens anem mentalitzant, perquè no serà com sempre, com no hi ha res. En aquests moments no hi ha res de les coses de tal i com les veníem fent. Per tant, amb la mesura del possible, hi ha municipis que han decidit no obrir. I així s'estalvien, doncs, haver d'aplicar totes aquestes mesures, que ja estem contents de poder obrir, però alhora també són una mica engorroses. Hi ha municipis que han decidit no obrir. Nosaltres pensem que sí, però llavors tots hem de ser molt, molt conscients i conseqüents de que hem de complir un seguit de normatives, perquè, com us deia, estem en un bon moment, estem en una taxa de persones contagiades molt bona, però fa molta por. Ara que s'ha donat una miqueta més d'obertura i hem passat a fase 1, jo ja em vaig espantar una miqueta de veure la quantitat de gent pel carrer, els grupets, les aglomeracions. Per tant, no ens relaxem ni una mica, perquè només penseu que ara hem passat uns moments, uns mesos, unes setmanes molt difícils, però penseu que haguéssim de tornar a començar des del minut zero. És que seria molt dur. Per tant, aquí només hi ha
La prevenció és la consciència individual de cadascú, perquè aquí no podem posar ni un policia darrere de cada ciutadà o ciutadana, ni podem tenir càmeres controlant pel carrer. Per tant, la consciència de cadascú és la principal prevenció que podem fer en aquests casos, i us demano, sisplau, que ho compliu, perquè tornar a caure en una situació i tornar a començar des del minut zero, jo penso que això seria molt pitjor que no pas del que hem passat. Relatiu a la piscina, és que ens arriben alguns comentaris per les dues xarxes, per Facebook i Instagram. Ens diuen que si altres municipis no obren les seves, si podran venir a la de Santa Perpètua, que com es podrà regular una mica l'accés a la piscina municipal? És impossible regular. Al igual que no tallaran, perquè no depèn de nosaltres, no tallaran carreteres, només es pot regular, i hem estat capaços de regular mínimament la població de Santa Perpètua, mentre els moviments no estaven permesos. Llavors, cadascú vivia al seu poble i ens era més fàcil poder-ho controlar. En el moment que s'obre el ventall i pot haver-hi aquesta mobilitat, ara estem dins de la regió sanitària, però si tot evoluciona com sembla que es pot preveure i que podem anar millor, això és impossible. És impossible, ja tenim moviments per motius laborals des de fa unes setmanes, i quan tothom pugui moure's, doncs, igual que nosaltres anirem al municipi veí, el municipi veí podrà venir aquí. I llavors tampoc, jurídicament i legalment, és impossible poder prohibir un servei pel fet de no ser d'un municipi. Ni nosaltres ho podem prohibir a la gent que vinguin, ni a nosaltres ens poden prohibir si anem a un altre municipi. Com ho farem? Haurem de veure-ho, perquè ja us dic, les limitacions és una situació també nova per tothom, però per nosaltres, que ens toca gestionar-ho, també ho és, i li donem moltes voltes i reflexionem molt i intentem buscar la millor solució, sabent que segurament a molta gent no agradarà, o majoritàriament no agradarà, perquè, repeteixo, no serà res a tal com era. Per tant, no es pot prohibir, ni nosaltres podem prohibir, ni vosaltres, si aneu a un municipi veí, us poden prohibir l'entrada a qualsevol instal·lació o activitat que estiguin fent. I relacionada també amb aquest tema esportiu, dic perquè ens ha arribat a través d'Instagram, ens demana l'Àlex Ruiz per què es pot jugar a pàdel i no a tennis. A pàdel han començat a jugar de manera individual a les pistes del club. Doncs no ho sé, no ho sé. La veritat és que t'ho hauré de preguntar, no ho sé, perquè com a activitat ni pàdel ni tennis ni hi ha d'haver-hi una norma superior que reguli aquestes activitats, no tant per el tipus d'esport en concret, sinó com a norma del tipus d'activitat esportiu. Per tant, és que et diria, la millor són federats, però tampoc, perquè els federats han d'estar en fase 2 i ara estem en fase 1. No ho sé, Àlex, ho preguntaré, perquè ara m'has deixat un interrogant i no et sé contestar aquesta pregunta. Doncs continuem, ara canviem d'àmbit, ens n'anem a, podríem dir, serveis socials i educació, perquè la Zahara Toneu i l'Avi Dragmet ens pregunten quan i on es podran presentar les sol·licituds de beques menjador d'escola bressol i de beques en general. No patiu, perquè està tot previst i seran, i us donarem la informació, i repeteixo, esteu connectades a xarxes, igual que ara us esteu posant en contacte amb nosaltres per les xarxes, de ben segur que seguiu també totes les xarxes que donem informació des de l'Ajuntament i sortirà, i repeteixo, l'informatiu en paper també, i qualsevol dubte, recepció de l'Ajuntament trucada o directament a Serveis Socials. Està previst que Serveis Socials faci la convocatòria pública durant el mes de juny, però encara no tenim les dates concretes. Us les farem arribar i us informarem. Poca cosa més. En principi, tots els períodes que es venien realitzant al llarg dels darrers anys, de sempre, tornaran a ser-hi, l'únic que n'hi ha alguns que sofreixen uns endarreriments, igual que han pogut ser les preinscripcions de primària, d'escola bressol o de secundària. S'han donat, però com que la situació, repeteixo, doncs és diferent i s'han de tenir en compte moltes casuístiques, com la primera, que no pots anar de manera presencial, sinó que s'han hagut d'organitzar tot el tema de xarxes telemàtiques i poder-ho fer amb la mesura del possible, doncs via telemàtica en lloc de presencial, per evitar cues, aglomeració,
relacions i contactes, doncs no patiu, perquè tot el que es venia fent es continuarà fent, però amb dates diferents, i tot pateix un endarreriment. Però per informació es donarà de manera puntual per qualsevol dels mitjans, i si algú no accedeix als mitjans, doncs pot fer un truc directament o aquí a l'Ajuntament o a Serveis Socials. Doncs continuem avançant, ara amb tema impostos. Ens pregunta Titoca 87, per què ha pujat tant la taxa de residus? En principi, la taxa de residus, som un dels municipis, bueno, un no, som el municipi de la comarca que menys cobrem de taxa de residus. Penseu que el que paguem als ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua arriba a cobrir el 40% del cost real de la recollida de residus municipals. I l'agreujant, que això també ho he dit moltes vegades, i la veritat és que no hem millorat tampoc ni amb aquesta pandèmia, no ens ha servit tampoc per això, és que el nostre nivell de reciclatge és encara molt baix, especialment amb el que fa a l'orgànica. Quan vas a llançar la bossa de l'orgànica, en punts on hi ha molta gent que està visquent, sabeu que és el contenidor més petit, que és el marró, i t'hi trobes dues, tres bosses i poca cosa més. Jo no he vist mai un contenidor d'orgànica ple, i de fet l'orgànica pràcticament s'ha de baixar cada dia perquè ja se'n genera molta i s'ha de baixar. I malauradament és la fracció que pitjor estem gestionant la ciutadania perpetuenca. L'orgànica es barreja, va parar a la fracció de rebuig, tothom ho llença tot barrejat al contenidor gris, i amb tota mena de residus. I l'Agència de Residus de Catalunya ens penalitza i ens fa pagar més pel tractament. Si en una mateixa bossa posem orgànica, posem paper, posem algun envàs i posem tot allò, la pols de casa i el bolquer de la criatura, doncs quan això arriba a la planta, tot això s'ha de fer el triatge. I en funció de la quantitat d'impropis, que són aquelles coses que no han d'estar amb aquesta fracció, l'Agència de Residus de Catalunya penalitza l'Ajuntament perquè ha de fer el triatge, i en conseqüència vol dir que no ho estem fent bé i no estem reciclant bé. I això fa que s'incrementi el cost del rebut dels residus. De fet, el rebut com a tal ha pujat un 3,5%, però hem hagut de sumar lògicament la penalització, i us vull dir més, la penalització des de l'Agència de Residus cada any pujarà un 5%, per tant cada any serà més alta i l'haurem d'anar imputant amb el rebut. Jo penso que la solució està molt clara i a més està a les nostres mans, no ha de venir ningú de fora a solucionar-nos el problema. El problema el podem solucionar nosaltres mateixos, que és reciclar més, pagar menys pel tractament dels nostres residus municipals, no haver-ho d'imputar el rebut, i per tant, si més no, podríem contenir i mantenir el rebut, que repeteixo, és el rebut més econòmic de tota la comarca. Des de ja fa 8 o 10 anys hi ha municipis, i això ho hem publicitat i ho hem comentat fins i tot en algun ple, que estan pagant 150, 180, 200 i més de 200 euros de reciclatge municipal. Santa Perpètua, repeteixo, només paguem el 40% de la gestió dels residus, i a sobre ho fem malament. Per tant, aquest és un tema que ens hi hauríem de posar. No és tan difícil, perquè no és tan difícil, no valen excuses de que la meva cuina és petita, és la voluntat de la ciutadania a voler reciclar. Si reciclem ja no és només el preu del rebut, que evidentment tot compta, sinó que és que hem de pensar en aquest món, en aquest futur que podem deixar als nostres fills, que segurament els hi deixarem pitjor del que l'hem trobat nosaltres. Penseu en tot el residu de plàstics que ara que s'està fent molts programes de sensibilització per la televisió. Estem menjant ja peixos en plàstic, ens els estem menjant nosaltres, perquè la quantitat de plàstics que hi ha als mars els mengen els peixos, i aquest peix arriba a la nostra taula. No és tan complicat, no és tan complicat, cada cosa al seu lloc. Igual que quan estem a casa no posem els gots a l'armari de la roba, doncs els posem a la prestatgeria de la cuina, doncs és exactament el mateix. L'orgànic al seu lloc, la resta al seu lloc, i les tres fraccions que estem molt acostumats, que és el paper, el vidre i els envasos.
casos. La resta, els més específics, són molt puntuals, com els olis. També teniu contenidors d'oli repartits pel municipi per poder-los portar. I després tenim una deixalleria estupenda que, a més, et fan un descompte amb el rebut dels residus per portar totes aquelles coses que no hi ha contenidors al carrer. Per tant, ciutadanes i ciutadans, de veritat, posem-s'hi una mica, perquè és que ho acabarem pagant. Ens podem trobar pagant el doble o més del doble del rebut que estem abonant en aquests moments. Si no volem que això passi, posem-s'hi i reciclem bé. Anem avançant amb aquestes preguntes que ens han arribat i que ens continuen arribant. La Zero Mire d'Instagram ens demana quan sabrem si hi haurà classes i en quines condicions. Mireu, la veritat és que aquest és un tema que ens treu una mica a la son, perquè no acaba d'haver-hi massa criteri clar. Hi ha confusió, i aquesta confusió i aquesta incertesa la tenim tothom, però clar, quan estàs al govern s'ha d'intentar donar el màxim de directrius possibles i el màxim de clares. En aquests moments hi ha bastant embolic. Les classes com a tals no hi seran fins al mes de setembre, quan s'iniciï el nou curs escolar. Per tant, jo penso que aquestes, tot i que falta acabar de concretar, repeteixo, perquè no tenim allò, encara les indicacions precises. Si ara s'incorporen alguns cursos de poder anar al centre educatiu, m'imagino que serà més contacte amb el professorat i més, potser en algun cas també de conciliació familiar. Però el curs, jo m'atreviria a dir que no començarà fins al mes de setembre, i està previst que les escoles, com us deia, a partir del dia 8 de juny puguin obrir les portes, sempre i quan també estiguem en fase 2. Abans de la fase 2 això no pot passar, però si estiguéssim en fase 2, a partir del dia 8 de juny, les escoles podrien obrir les seves portes, però sense, repeteixo, assistència obligatòria i només per fer reforç o conciliacions familiars. Tot això ho està acabant de concretar el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, que, com us deia, encara no ens ha concretat exactament com ho hem de fer. Esperem i desitgem que no es retraci massa, perquè avui estem a 26, el 8 de juny el tenim d'aquí 8 o 10 dies, vull dir que no ens podem retrasar massa. Per tant, és d'esperar que en els propers dies, en aquesta setmana, a principis de la setmana que ve, concretin ja exactament com han d'actuar les escoles, perquè també hi ha força desconcert entre els propis mestres, perquè no sabem ben bé encara què hem de fer. Però jo m'atreveixo a dir que el curs escolar com a tal, fins al setembre, no començarà amb una certa normalitat, que també veurem quina és. Un infant també pregunta, perquè s'ha quedat amb les ganes de fer l'educació viària que havia de fer l'escola, i pregunta si la podrà fer el curs vinent. La veritat és que em sap molt de greu, perquè jo ho comentarem, és un tema que no hem comentat, totes aquelles activitats que s'han deixat de fer fruit del que hem passat, encara no hem vist si n'hi haurà alguna que es pot reemprendre o no. Aquest infant, aquest noi o aquesta noia, sap que l'educació vial es fa a tercer de primària. Clar, aquest any no l'hem pogut fer, el curs està acabant, aquest any no la podrem fer. Si ja passa quart, doncs representa que la perd. Bueno, ho parlarem en principi, sí. En principi s'havia de fer tercer, no es fa tercer, per tant, ens hem quedat sense. De totes maneres, jo penso que l'educació viària és molt important, sempre l'hem posat molt en valor, i si no exactament el que es feia, ho parlarem amb els companys de la policia, que són els que fan aquesta educació, per tal de veure si poguéssim trobar un terme mig. Però d'entrada és cert, es fa tercer, i enguany, doncs, fruit de la situació que ens ha tocat viure, no s'ha pogut fer. I continuem amb temes això de mig estudis, mig biblioteca, podríem dir-ho així, perquè tant la Carla Oller com la Clàudia Mera 18, una pregunta si la biblioteca obrirà per estudiar, i l'altra si es podia facilitar algun programa per a joves per aprendre anglès. A veure, seguint la normativa sanitària, les indicacions de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona, sabeu que totes les biblioteques estem dins d'una xarxa gestionada per la Diputació, per tant, no actuem per motiu propi, sinó que actuem de forma col·lectiva. I concretament la nostra biblioteca no obrirà les instal·lacions i tots els serveis amb la seva plenitud fins al mes de setembre. De totes maneres, durant el mes de juny i juliol s'activarà el
servei de préstec, aquest sí, perquè ja amb la fase que estem ja ens ho permeten fer, i aquesta setmana ja s'informarà de quin dia exacte comença a poder fer el retorn d'aquells llibres i documents que abans de la pandèmia doncs ens vam trobar que els teníem a casa i no els hem pogut tornar a la biblioteca. En tenim, poca broma, uns 5.700 llibres i documents prestats, que aquests s'han de fer lògicament al retorn, i aquests documents i llibres hauran de passar per tot un protocol per tornar a ser viables pel préstec. En principi, els confinarem també, ja és una paraula que ja ens l'hem apresa, i han d'estar 14 dies confinats per tal de poder-los tornar a posar dins de la ret i de la xarxa del préstec. Per tant, ja us direm exactament horaris i quins dies, però podrem començar a fer el retorn del préstec de llibres i documents. La biblioteca, però, segueix prestant els seus serveis telemàtics d'assessorament i també es poden adreçar al seu web i per correu per tal de poder fer propostes i demanar assessorament per aprendre idiomes com pot ser l'anglès. Tant la biblioteca com tots els serveis de l'Ajuntament, encara que ens sembla que han desaparegut, no ha estat així. Via telemàtica s'ha estat en contacte amb tots els usuaris, amb totes aquelles persones que han necessitat d'algun servei, i lògicament la biblioteca també ha estat un d'ells. Per tant, es pot trucar a la biblioteca, es pot fer la consulta, i de ben segur que ells podran recomanar alguns cursos online, que això també és l'altra situació que ens hem trobat de cop i volta, que hi ha hagut cursos online de gimnàs, de francès, d'anglès i de cuina i de totes les coses. Per tant, qualsevol tema d'aquestes característiques, el millor que podeu fer és trucar a la biblioteca. Allà tenim els nostres professionals ben assessorats i informats, que us podran també donar aquesta informació a tots aquells que la necessiteu. I una pregunta que en aquests darrers línies ha sorgit també, i és quan es faran test a les persones que continuen amb símptomes lleus de Covid-19? A veure, en principi no hi ha ningú que faci test així, de manera aleatòria i de manera massiva. Quan una persona es troba malament, el que ha de fer és anar al seu CAP, lògicament, o trucar al 061 o anar al seu CAP. Els CAPs són els que estan realitzant aquest tipus de test. Si aquesta persona té alguna preocupació perquè creu que pot tenir símptomes, encara que siguin lleus, del Covid-19, el que ha de fer és posar-se en contacte d'immediat amb el seu CAP, amb el seu metge, doctora de capçalera, per tal que ells decideixin. Tenim persones properes, doncs, que han tingut algun tipus de simptomatologia, han trucat al CAP i automàticament els hi han fet el test. A més, la resposta és molt ràpida, si no d'un dia per l'altre, amb 2 dies de diferència. Per tant, a veure, quan estem malalts hem d'anar al metge. Per tant, si tenim alguna simptomatologia, s'ha de trucar al metge, a la doctora, al CAP de referència, i allà li diran el que han de fer. I, evidentment, si ells ho creuen oportú, estan fent el test a totes aquelles persones que ho considerin i que poden tenir algun tipus de símptoma. Doncs continuem endavant, perquè hi ha propostes també, no només són preguntes, també hi ha propostes com les que ens fa la Clàudia Mera 18, que proposa substituir el cinema a la fresca per un autocine. Això està molt bé i ens agrada molt que ens facin propostes, perquè sempre diu que hi veuen 4 ulls més que 2, i està molt bé doncs, que, si més no, que es manifestin aquells desitjos de qüestions concretes que es podrien fer. Hem estat estudiant, la Clàudia, que ens fa aquesta proposta, l'hem estat estudiant, però tècnicament ens han dit que surt caríssim, que surt molt car. Estem valorant, per això, altres propostes per ubicar el cinema, que teníem previst, com totes i tots sabeu, que durant el mes de juliol el fèiem aquests darrers anys al Parc Central i en altres indrets per tal de garantir la seguretat i les normes sanitàries. Estem pensant a veure on els podríem fer, de quina manera ho podríem fer per tal de garantir les distàncies, la seguretat, i espero que molt aviat us puguem donar una informació més concreta, però la nostra voluntat és poder oferir una oferta de cinema aquest estiu. Repeteixo, casals, festa major, cinema, piscina, tot ens agradaria poder-ho fer, no renunciem ni volem dir, com que és molt complicat, doncs no ho fem, no, ho volem fer, però tingueu en compte, i repeteixo, que serà diferent, amb mesures diferents, però amb la mesura del possible volem dur a terme aquesta activitat, i Clàudia, la del cinema també. L'autocine ho continuarem estudiant, però de moment ens surt molt car.
Doncs encara, sobretot per Instagram, continuem preguntant pel tema terrasses. Tenim la Manoli, que diu que té un bar a la zona de l'Avinguda 11 de Setembre, i diu que, clar, amb moure's les terrasses per mantenir els 2 metres de seguretat, que sí es podran col·locar toldos, perquè ara queden tots els usuaris, doncs, així, davant de les inclemències. Amb el sol, no? Exacte. Exacte. I d'altres estan dient que, tot i que l'alcaldessa ja ho ha dit, que per anar a les terrasses dels bars s'han de complir les franges horàries, que estan veient a totes hores gent de totes les edats. Mireu, no és que ho digui l'alcaldessa, l'Isabel, és que o ens ho posem a la consciència, ho repeteixo, vosaltres us imagineu el que tornaria a ser de tornar a començar des del minut zero? I mireu, deixeu-me abans de que contesti amb el tema de les terrasses i dels toldos. Aquest matí m'ha trucat el director de l'Hospital de Mollet, hem anat mantenint durant totes aquestes setmanes doncs, un contacte força periòdic, i us vull dir que no hi ha ni una persona infectada a l'Hospital de Mollet, que continuen tenint un espai reservat en cas de que n'hi hagués algun per tal de que no es barregés amb la resta de pacients que hi puguin haver a l'hospital i així mantenir les distàncies i el que es puguin contaminar entre ells, continuen mantenint aquest espai, però no tenim ni una persona infectada, almenys des d'aquest dematí. Que s'han tornat a reemprendre, estan ara ja amb un 80% de les visites ordinàries que van quedar paralitzades i que ara les han tornat a reemprendre, que comencem a entrar en una nova normalitat, que no hi ha cap sanitari que estigui a casa confinat, que havíem arribat a tenir-ne 150 de la plantilla de treballadors i treballadores professionals sanitaris de l'hospital, 150 havien arribat a estar a casa per o perquè estaven contaminats o perquè ho poguessin estar. Per tant, en aquests moments tothom està treballant i el director m'ho deia, un rebrot, un pas enrere en aquest sentit, no sé si ho podríem aguantar. Penseu que hi ha hagut sanitaris que s'hi han jugat la vida. S'hi han jugat la vida, és la seva professió i és una cosa molt vocacional. S'hi han jugat la vida i ara no es mereixen que nosaltres els hi fem el retorn de la manera que algunes persones, no vull generalitzar perquè seria ser injusta, que algunes persones ho estan fent. No, encara que hagin passat a fase 1, continuem estant en estat d'alarma i això és molt greu. Per tant, sisplau, sortiu, franges horàries, comencem a relacionar amb els veïns i amb els amics, que també ho necessitem, però sobretot amb mesures de seguretat. Un pas enrere seria molt greu. No ho aguantaria ni la nostra red sanitària, ni ho aguantaria, m'imagino, la majoria de ciutadans i ciutadanes. Per tant, per favor, la policia no pot estar darrere de cadascú de vosaltres. Informem des dels mitjans de comunicació, us estem donant tota la informació que es pot donar. Tenim informadors al carrer que també estan fent recomanacions, que us haig de dir també que em sap molt greu i repeteixo, per part de grups molt minoritaris, fins i tot són insultats. Són insultats aquests informadors que estan al carrer per vetllar per la salut de les persones. Doncs aquests companys i companyes, treballadors de l'Ajuntament que han deixat de fer la seva feina perquè tenim les instal·lacions tancades i s'han ofert a fer de voluntaris i informadors per tal de poder doncs, donar un millor servei a la ciutadania, estan sent insultats. Majoritàriament jo vull felicitar els perpetuencs i perpetuenques, ho hem fet molt bé, estem per sota de la mitjana de la regió sanitària, de la comarca i de la província, ho hem fet molt bé, però per favor continueu mantenint aquest sentit comú, aquesta calma i fem-ho bé perquè repeteixo, un pas enrere seria molt greu. Sí, 11 de setembre. Hem posat, de fet va ser una demanda de la mancomunitat de tots aquells blocs de pisos que les terrasses dels bars no estiguessin enganxades a façanes, sinó que es mantinguessin als 2 metres de distància de pas i de vialitat de la gent. Penseu també que una persona invident, doncs amb el seu bastó, el seu punt de referència és la façana. Per tant, bueno, ens va semblar bé, això ha suposat una mica d'enrenou, perquè lògicament els bars tenien les seves taules amb els seus toldos enganxats a paret, ara com que els hem apartat, perquè a més així mateix ho diu la llei, no només perquè ho hagi dit la Mancomunitat de Veïns i Veïnes, sinó que ho diu la llei. Per tant, els hem apartat 2 metres de façana i és cert, s'hauran de posar alguns parasols, els toldos seran difícils d'arribar doncs, tan lluny, s'haurà de posar alguns parasols com funcionen en altres llocs.
Llavors, el pas de la gent, el pas de les persones també és complicat. De fet, avui, si aquesta persona viu 11 de setembre, haurà vist que s'està marcant a terra la limitació de la velocitat dels vehicles i també s'està marcant a la calçada, fora de la vorera, el pas de bicicletes. Amb la mesura del possible voldríem treure el pas de bicicletes per damunt de la vorera per tal de donar més marge que tant vianants com terrasses com persones que estiguin fent cua per poder accedir a la compra de qualsevol producte en aquests bars i restaurants no es faci de manera aglomerada i mantenir les distàncies. També vull dir que durant des de fa uns 15 dies els companys de Via Pública han visitat bar per bar mirant exactament com ho tenien, com es podia posar i com podíem garantir la seguretat de les persones. Repeteixo, l'Ajuntament pot dedicar-s'hi moltes hores, pot fer moltes propostes, però més enllà d'això, l'Ajuntament no tenim la solució ni la vareta màgica. Llavors depèn també de la corresponsabilitat de cadascú, tant de les persones que tenen l'activitat de bar com dels usuaris que hi anem. Per tant, torno a fer una crida a la corresponsabilitat de totes i tots per tal de continuar tan bé com anem fins ara i no fer un pas enrere. També ens insisteixen en l'alor en què si es poden recollir les espigues perquè els gossos no es facin mal, no només el Correcant, que ha obert ara ja, ens ho preguntava, però ha obert dilluns, com a altres parcs i àrees d'esbarjo de gossos, ens ho preguntava l'alor en l'anterior i continua insistint. I bueno, en principi, com que en el seu dia doncs, ja es va explicar, continuem perquè ens arriben encara més dubtes sobre la fase 1, per exemple. Celma 03 comenta si es pot anar a altres localitats, si es pot sortir amb la família, amb nens, amb avis, amb cosins, i si es pot visitar familiars d'altres municipis, ens pregunta la Paula OG08. A veure, en principi el tema de les espigues, tot el que és el parc lineal s'ha triturat tot i per tant ha quedat bé, no hi ha les espigues que tenen aquest problema els gossos i ens hi havíem trobat en altres ocasions. I concretament pel Correcant també està donada l'ordre que ara ja que es podrà obrir, doncs la brigada el més aviat que pugui també anirà a fer una neteja de l'espai. En quan estem en aquests moments a la fase 1 i sí que es pot anar a altres localitats, sí es pot sortir amb la família, amb nens, amb avis, amb cosins i si es pot visitar familiars d'altres municipis. Això ho hem estat comentant abans, es pot sortir de les localitats sempre i quan sigui dins de la mateixa regió sanitària, ja ho hem comentat quins municipis eren, es pot sortir amb la família o amics com a màxim en grups de 10 persones, això també ho permet la fase 1 i mantenint, lògicament, les mesures sanitàries sempre molt presents. Es pot visitar familiars d'altres municipis, repeteixo, sempre i quan siguin dins de la mateixa regió sanitària. Bé, fins aquí. Podem visitar uns familiars i els altres els haurem de deixar per una miqueta més enllà. També per Instagram, per Facebook, ens pregunten si es pot canviar la franja horària de sortida dels infants perquè fa massa calor en l'horari que els hi toca sortir. Bé, ara encara no fa massa calor, és de lògica és que anem entrant cap a l'estiu i evidentment hi haurà més calor. Jo penso que és un tema que s'hauran potser de replantejar la Generalitat perquè de fet les franges horàries no les marquem als ajuntaments sinó que ens venen donades per la Generalitat. Per tant, jo m'imagino que aplicant el sentit comú, doncs la Generalitat a mesura que vagi apretant la calor, ara fan dies macos però encara l'airet és fresquet i encara s'està bé, encara s'agraeix, però és veritat que a mesura que vagin passant els dies i apreti més la calor, potser s'haurien de repensar aquestes franges horàries. La Generalitat és qui marca els horaris i, repeteixo, m'imagino que per sentit comú, quan arribi el moment, doncs reajustaran aquestes franges en funció de les necessitats. També amb consultes d'aquestes de sortides entenc que l'usuari d'Instagram que ens fa aquesta pregunta és perquè és el seu cas, la seva casuística, diu si quan podran sortir sols els infants de 12 anys.
De moment no hi ha una data concreta pels infants menors de 14 anys que puguin sortir sols al carrer. Haurem d'esperar les indicacions en les properes fases. De moment, els infants menors de 14 anys fins als 13 anys doncs poden sortir acompanyats amb les mateixes franges horàries que hem comentat abans i per fer unes coses concretes i un cop al dia. Jo penso que també en aquests moments que els menors de 14 anys puguin sortir a qualsevol hora i es puguin trobar amb els seus amics i amigues, que de ben segur que en tenen moltíssimes ganes, però potser seria encara un pèl temerari. Tot això ara estem parlant ja no és aquell futur negre que vèiem, que no sabíem, no vèiem al final, sinó que jo penso que ara ja li comencem a veure una miqueta a l'horitzó i estem parlant de 15 dies, 3 setmanes, com a molt un mes. Per tant, si hem passat el pitjor, jo penso que també podem esperar una miqueta més. En principi, els menors de 14 anys, de moment, no poden sortir sols al carrer i han de sortir amb la seva franja horària. I també una altra consulta d'aquesta fase 1 que ens porta tots una mica de cap, i és si en les hores de passeig dels adults dins de la mateixa zona sanitària es pot anar al cotxe, al bosc, per passejar amb els gossos, com ara, per exemple, a Gallecs o a Torre Marimont. En la fase 1 en la que estem no es pot utilitzar el vehicle privat per anar a passejar ni per fer esport individual o passejar la mascota. Aquestes activitats s'han de fer dins del municipi on es viu i no a més d'un quilòmetre de distància del municipi. Dins de l'àrea sanitària sí que es pot desplaçar per fer visites a familiars o amics o per anar a comprar, sempre dins de l'àrea de la sanitària, però no per més. Per tant, en principi, nosaltres tenim un entorn molt maco, jo penso que hi ha prou espai com per sortir, però encara amb distàncies curtes, encara no podem anar més enllà del que ens està marcant la norma. I la piscina, clar, és que s'apropa el caloret i clar, també ens preocupa. I hi ha usuaris que pregunten si hi haurà els cursets de natació habituals de l'estiu. Ja ho hem respost abans, qui podia anar, qui no, els federats, a partir de quina fase. Encara estem estudiant quines seran les condicions que permetin els cursets de natació i això serà en fase 3. Per tant, no us dona la sensació que de vegades estem parlant com de l'espai, no? Allò, les fases són la fase 1, la fase 2, la fase 3, però bueno, és el moment i la realitat que ens toca viure. Per tant, cursets de natació fase 3. També estem estudiant si dins de la situació excepcional que estem vivint d'estat d'alarma i la limitació de l'aforament de les piscines, podrem prioritzar la ciutadania perpetuenca, com us dèiem abans. Per llei és molt difícil, perquè ningú ens pot prohibir, pel fet de ser d'un altre poble, entrar en unes instal·lacions públiques, però sí que hem de veure com ho fem per tal de prioritzar també els nostres veïns i veïnes. Per tant, cursets de natació en fase 3, en el moment que arribi, doncs evidentment que prenent totes les mesures sanitàries que s'hagin de prendre, els tornarem a reactivar. Comenten a través d'Instagram que els federats es poden moure per la regió sanitària per fer senderisme, però no sé si ho han de fer els federats, segurament. Des de l'inici, diguem, sense cotxe. Sense cotxe, pots sortir de casa i segurament pots moure't per tota la regió sanitària, però el que no pots fer és agafar el cotxe i anar-te'n. A més, és que hi ha incoherències. L'altre dia em comentava una ciutadana de Montcada que podia anar fins a Arenys de Mar, però no podia anar a Ripollet. Sabeu d'aquelles coses que hi ha unes limitacions que en aquests moments es fa estrany. Per tant, segur que els federats, com diu aquesta persona, pot anar més enllà sempre i quan sigui dintre de la regió sanitària. Continuem perquè som un municipi molt esportista pel que veiem a les preguntes, perquè ens pregunten també, Codi 73, com preveu obrir el gimnàs del pavelló només amb 3 cintes per als 25.000 habitants, i també la Sílvia Guard pregunta quan podran entrenar les entitats. A veure, és cert i som conscients que el gimnàs només té 3 cintes i quan la situació ho permeti hem de fer el possible perquè n'hi hagi alguna cinta més per tal de poder fer esport. Com diu l'Estrella, som un municipi molt esportista i molt saludable i això ens agrada. Però a part d'aquestes 3 cintes, els usuaris del gimnàs també disposen d'altres aparells per entrenar-se a nivell cardiovascular i en total el gimnàs disposa de 14 aparells.
3 cintes, 2 elíptiques, 2 rems i 7 bicicletes. És a dir, els usuaris que van al gimnàs del pavelló no disposen només de les 3 cintes, sinó que disposen d'aquests 14 aparells que poden utilitzar per fer tot tipus d'entrenament cardiovascular. A més, el Servei d'Esports està treballant per reobrir el gimnàs a finals de juny, esperant que totes les fases es compleixin les previsions que tenim en ment, coincidint amb la fase 3 de la desescalada, que és quan les autoritats sanitàries ens permetran poder obrir els gimnasos amb un 30% de l'aforament. No anem perdent de vista. S'obriran instal·lacions, però amb limitacions. I per fer-ho es reubicaran aquests 14 aparells cardiovasculars en un altre espai del pavelló per garantir la distància de seguretat i tenir més aforament. Per tant, des de l'Ajuntament, com veieu, també haurem de reinventar i haurem de regular i reorganitzar els serveis per tal que els aparells que teníem en aquests moments tenien unes distàncies, que ara no serà possible poder fer exercici amb aquestes distàncies, i haurem de reubicar també aquests aparells en altres espais per tal de garantir la salut de les persones, en definitiva, de totes les persones que sou usuàries del pavelló. També dir-vos que les 3 cintes no són per 25.000 habitants. En realitat, estan a disposició dels abonats del gimnàs, que són 1.500 persones les que hi són i que no tots tenen la intenció de fer servir aquests aparells. Però que, en tot cas, sempre que puguem i amb la mesura del possible, evidentment, i ho hem fet sempre, el que s'ha de fer és anar ampliant tots aquests aparells per tal de poder fer la gimnàstica en condicions i, amb la mesura del possible, evidentment, que es aniran també comprant en funció de l'espai, tot i que ara ho tindrem més complicat perquè pels mateixos aparells necessitarem molt més espai i podrem veure fins on arribem. Quan podran entrenar les entitats? El Servei d'Esports també està treballant perquè les entitats comencin a entrenar el més aviat possible, en tenen moltes ganes, ens ho comenten, però hem de tenir en compte que sempre i quan es compleixin les mesures de l'aforament i de protecció i seguretat que ens obliguen les autoritats sanitàries. Sempre anem a parar al mateix punt. Podrem fer tot allò que fèiem o quasi tot allò que fèiem, però complint la normativa sanitària. Per fer-ho, durant els pròxims dies, el Servei d'Esports es començarà a reunir amb les entitats per programar aquest inici dels entrenaments. Lògicament, ho haurem de fer de manera coordinada amb les pròpies entitats. I aquelles entitats que practiquen un esport individual sense contacte físic podran entrenar en la tercera fase. Poden ser exemples com el patinatge, el club de natació o les entitats que practiquen un esport de contacte i que no poden garantir la distància de seguretat com el futbol, el hoquei i el judo, hauran d'esperar fins al setembre. Per tant, també depèn, no totes les entitats podran començar al mateix temps, sinó que per mesures de distància i de seguretat, les que no tenen un contacte tan estret podran començar abans en fase 3 i la resta hauran d'esperar per al setembre, per tal d'haver deixat de passar una miqueta més de temps i evitar aquest contacte i el poder mantenir aquestes distàncies. Per tant, uns en fase 3, que esperem i desitgem que hi arribem el més aviat possible i amb seguretat, i els altres a principi de setembre. Doncs continuem ara amb altres temes, deixem ja a tot aquest bloc esportiu. El Xococris 21 pregunta quan s'obrirà el cementiri. El cementiri en principi està obert i està obert des d'ahir en horari normal. Ja s'havien obert en unes franges horàries, però des d'ahir està obert ja en horari normal. No obstant això, s'han de continuar mantenint les normes sanitàries de seguretat, com a qualsevol altre espai públic, que s'han de complir. Però vam començar ja fa uns dies que estava obert unes franges horàries i des d'ahir, repeteixo, des d'ahir dilluns, ja està obert amb l'horari normal que estava obert amb anterioritat a la pandèmia. I la Sara per Facebook insisteix que sí, arriba al cementiri dels musulmans. Això ho vam comentar ja, vam dir que no depenia només de l'Ajuntament de Santa Perpètua, vam explicar la realitat, que fins ara no havia sortit aquest tema perquè es feia la repatriació, lògicament ara ens hem trobat amb un tema complicat, el no poder repatriar ha sortit aquesta necessitat aquí i considerem que potser no faria falta tenir-ne un a cada municipi. Repeteixo, el cementiri que tenim és el cementiri de tots els perpetuencs i perpetuenques, per tant,
qualsevol persona pot ser enterrada al cementiri de Santa Perpètua, només faltaria. Però si es vol fer d'una manera concreta, doncs això ja necessita d'altres condicionants per poder-ho fer. És d'esperar que, si fins ara la tendència ha sigut que es repatriaven els cossos, que també s'entén perfectament que vulguin ser enterrats a la terra d'origen, doncs en un futur torni a passar el mateix. De totes maneres, no podem, hem de preveure que si les persones que es vulguin enterrar aquí al seu país, o al país on viuen ara, i voler-ho fer amb els seus rituals, estem parlant amb el Consell Comarcal per tal de veure, d'apropar, que no hàgim d'anar a Reus, com amb la persona que vam tenir la fatalitat que es va morir de confessió musulmana, que es va haver d'enterrar a Reus, sinó que el puguem tenir més a la vora. Per tant, ho estem parlant amb el Consell Comarcal, perquè la resta de municipis s'han trobat amb el mateix problema, i esperem i desitgem que el més aviat possible puguem donar una resposta més concreta al respecte. També tenim la Valentina Porres, que ens pregunta quan es realitzarà el DNI a Santa Perpètua. Doncs mireu, el DNI ho hem hagut de preguntar perquè fins aquest dematí no havíem insistit i no ens havien donat la resposta, i hem fet la consulta a la Policia Nacional i ens han dit que a finals de setembre tornaran a venir a Santa Perpètua com venien de manera habitual per tal de poder fer el DNI i no haver-nos de desplaçar en municipis veïns. També tenim una pregunta curiosa del Cris o la Cris Pelceresa, que diu quina és la qualitat de l'aigua de la Riera de Caldes. La veritat és que en aquests moments no tenim dades concretes, però la menor pressió de l'activitat humana durant les darreres setmanes ha fet que l'aigua de la Riera de Caldes baixi molt neta i amb molta fauna i s'hagi retornat al seu entorn natural. Aquests són temes que penso que hem de retenir de cara al futur, que hem de protegir i cuidar més el nostre entorn natural, i que potser és d'aquelles coses bones que hem tret d'aquesta maleïda pandèmia, no? Tant a nivell de contaminació, que han baixat els índexs de contaminació de manera espectacular, com les aigües. Al matí que vaig a caminar una mica és que és espectacular, baixa una aigua transparent i a més, degut a les pluges, és que raja aigua per tot arreu, i tant el cabdal que baixa per la riera, com si et fiques una miqueta per aquests camins que tenim al voltant de Santa Perpètua, raja aigua, i és que és, bueno, és aquella natura que hauríem, malgrat tornem a aquesta normalitat, hauríem de retenir, hauríem de fer aquest canvi, perquè és que fa goig en aquests moments veure el nostre entorn, la nostra natura, els arbres. L'altre dia ho comentava amb una companya, els plataners ja ens sortien malalts, fins i tot alguns altres arbres. En aquests moments estan verds, estan bonics, la fulla no està blanca, i això és tema contaminació. Per tant, això ens hauria de fer reflexionar i treure la part bona d'aquest malson que ens ha tocat i que ens toca viure. També, alcaldessa, una usuària d'Instagram, la Tània FG82, pregunta si es farà algun detallet amb les persones que han cosit mascaretes solidàries. A veure, mai els hi podrem fer el retorn, al igual que us he parlat moltes vegades dels sanitaris, i fa una estona us ho comentava també, totes les persones sanitàries dels hospitals que han atès i que han hagut de lluitar i han hagut de viure aquest malson d'aquestes setmanes, en altres aspectes ha fet sortir la part més bona de les persones, i Santa Perpètua també n'hi ha moltes i molt bones, i evidentment ja hem començat des de l'Ajuntament a agrair i a felicitar el treball del voluntariat de totes aquestes setmanes. Hi han hagut voluntaris per tot, per anar a fer la compra a persones grans que no podien sortir de casa, per fer acompanyaments al metge, i també aquest moviment que va sorgir de mascaretes solidàries, que ha fet una aportació impressionant, fabricant i distribuint més de 20.000 mascaretes higienitzades en moments que era molt difícil trobar-les. Una cosa és que ara ja les tenim fins i tot als supermercats, però hi van haver-hi, tots ho sabem, unes setmanes que no se'n trobaven enlloc, i la veritat que van cobrir un buit molt important. Evidentment que els estem molt i molt agraïts i agraïdes
vides, i amb aquest informatiu ja s'ha fet referència, però també hem de fer referència a empreses, no només a particulars, sinó també a empreses que han posat a la seva disposició el que calgués si ho necessitàvem. Empreses que han canviat el seu producte que venien fabricant fins al moment per tal de fer productes per ajudar a col·laborar a mantenir aquesta seguretat. Per tant, hem d'agrair a moltes persones individuals, a nivell individual, voluntàries, empreses i molts sectors que, repeteixo, la situació ha sigut dura, evidentment, si ens haguessin deixat triar, no haguéssim passat per el que hem passat i estem passant, però alhora també posar en valor aquest aspecte tan humà de tantes empreses i persones a Santa Perpètua que han dit estem aquí pel que necessiteu, i això en moments com aquests és d'agrair. Doncs continuem. Per WhatsApp també ens arriben missatges, que és una altra manera. La Mari Paz ens deia que té familiars de 90 anys amb patologies respiratòries i cardíaques, usuàries del servei del SAT, i pregunta qui controla el servei, perquè les treballadores van a realitzar el servei, diu, si en un mínim de protecció individual, o sigui, sense bata d'un sol ús, la protecció per a los zapatos i, el més important, una mascareta nova i neta a l'arribar al domicili. Estem enfadats i hem de garantir. Nosaltres sabeu que el servei d'atenció a domicili, ja ho vaig comentar, és una concessió que depèn del Consell Comarcal del Vallès Occidental, que després cada ajuntament paga la seva part del servei. La concessió no la fem nosaltres, sinó que es fa des del Consell. Això no vol dir que es faci ni millor ni pitjor, però sí que vull dir que depèn, doncs, qui ha fet la concessió de manera col·lectiva, perquè som diferents ajuntaments de la nostra comarca que utilitzem aquest servei, és el Consell Comarcal. La responsabilitat de facilitar a les treballadores del servei i als equips de protecció és responsabilitat, evidentment, de l'empresa que les té contractades. Aquesta empresa els hi paga un sou amb aquestes treballadores, aquesta empresa cobra d'aquests serveis que fa, per tant, ha de garantir, igual que hem fet nosaltres des de l'Ajuntament i qualsevol persona ho fa en l'àmbit particular o en l'àmbit de la seva activitat comercial, doncs és el que està obligat a fer, garantir i a donar tots els elements de seguretat per tal que vagin protegides tant les persones que fan el servei, que van passant per diferents usuaris i, evidentment, les han de protegir, com els propis usuaris. Nosaltres ja hem parlat amb algunes de les treballadores i estem preparant un informe de queixa per fer-lo arribar al Consell Comarcal. També hem parlat als alcaldes i alcaldesses d'aquesta comarca, també hem parlat amb el president del Consell Comarcal, perquè realment hem de fer alguna cosa, hem d'insistir a que l'empresa concessionària es responsabilitzi d'oferir els equips de protecció a les seves treballadores, les ha de protegir, té l'obligació, i si no ho fa estarà incomplint el contracte i, evidentment, s'haurà d'enfrontar les responsabilitats. No pot ser. És una empresa, lògicament que és una empresa d'atenció a les persones, però tothom té una empresa per guanyar diners. Però el guanyar diners no està renyit en posar totes les mesures de protecció per garantir la seguretat de les treballadores, sobretot perquè solen ser dones, i la seguretat dels usuaris que aquestes persones van a fer el servei. Per tant, estem a sobre, tenim la informació i farem el seguiment i, evidentment, repeteixo, si no fa el que toca fer, s'haurà d'enfrontar amb la responsabilitat que li pertoquin. Doncs ens estan arribant, ja sabem que anem més que passats de temps, però a través de Facebook ens comenten diferents coses. Una d'elles és tema de seguretat, de mascaretes, i el José, per exemple, pregunta, exigeix més sancions per als incívics i diu si s'està fent alguna cosa, per exemple, molts dels adolescents que, a més d'anar en grup, van sense mascareta. Mireu, ja us puc donar dades d'aquest matí, o d'ahir. La policia ha identificat pràcticament a 1.400 persones i s'han posat 600 denúncies. Fem tot el que podem, però també us haig de dir, i també ho hem parlat, cada vegada es posarà més difícil. Cada vegada es posarà més difícil, i ho hem comentat abans també, mentre hi havia unes franges horàries era molt fàcil identificar qui podia ser-hi i qui no, i de fet la feina s'ha fet. S'ha intervingut també molt en problemes de relació entre veïns, de soroll. Tot això s'ha intentat de mantenir la màxima pau i tranquil·litat al nostre municipi i compliment de les normes. Però repeteixo, si cadascú de nosaltres no ens fem responsables de nosaltres mateixos, no ens en sortirem. L'Ajuntament acompanya, intentarà fer la seva feina, que és la que ens toca fer,
però això és impossible. Ni l'Ajuntament de Santa Perpètua ni cap altre municipi, si no hi ha una consciència col·lectiva de la ciutadania, que majoritàriament, repeteixo, ha anat molt bé, però hem d'estar darrere. I ja ho sé, són adolescents, són difícils de controlar, però pares i mares, tutors, haurem d'estar una mica a sobre per tal de poder fer el màxim de contenció possible i fer-li complir amb les franges horàries i fer-los estar a casa quan no poden estar al carrer. I, evidentment, nosaltres continuarem. Us he repetit, 1.400 identificacions, 600 denúncies, i ho continuarem fent, però a mesura que cada vegada hi ha més gent al carrer, és més difícil poder fer aquest control. Encara ens queden res. Tres preguntetes. Una ens arriba del Nelson, que diu que vol saber el parer de l'alcaldessa pel tema amb el confinament, doncs, els animals que han tornat als seus espais, i ell diu que ha demanat que s'ha posat en contacte amb una protectora d'animals perquè facin estudis oportuns, perquè doncs, li agradaria que no tornés a haver-hi el cable esquí al llac, i vol saber l'opinió de l'alcaldessa. La meva opinió és que, si recordem l'origen d'aquest espai, no hi havia d'haver-hi cap animal en aquest espai. Però ja sabem, i això ho hem parlat moltes vegades, que amb tota la bona voluntat perpetuenques i perpetuencs anaven a comprar peixos per portar-los al llac. No hi pot haver-hi. Ens hem trobat en un moment molt greu de contaminació de peixos, que hi havia més peixos que aigua, i començava a ser un problema per l'espai. Per tant, en principi és un espai on no hi hauria d'haver-hi cap animal. Què passa? Que sempre hi ha algun peix, i hi ha algunes tortugues que tampoc no hi haurien de ser, i també s'hi posa. Quan n'agafem alguna la portem a Torreferrussa, perquè, repeteixo, es mengen també totes les plantes que són les que regeneren l'aigua, i per tant l'ecosistema està previst perquè no hi hagin animalons. Què tenim després? Els animals que venen de passada. Tenim uns quants aneguets, i a més hi ha hagut cria. L'altre dia també ho vaig veure a la Riera, tenim cria, en vaig veure un parell, però segur que n'hi ha més, molts xicarronets que van compaginant. Els de matins i a les nits es fan amos de l'espai, i la resta d'hores estan a la riera. Les gavines, les granotes, a veure, estem... Abans ho he dit, si el confinament ens ha servit per alguna cosa positiva, ha sigut que hem pogut viure la natura més pura, no? Però bé, la normalitat ha de tornar. Els vehicles ja passen pel carrer i ja no hi ha la mateixa quantitat d'animalons que jo veia fa unes setmanes enrere. A mesura que anem entrant a la normalitat, això anirà canviant. Però haig de dir que la veritat és que amb la mesura del possible els mantindrem, evidentment, i hem de aquesta bassa, aquest espai, aquest entorn natural serveix perquè se'ns apropin tots aquests animalons, i també se'l facin, encara que sigui durant unes hores al dia, que se'l facin seu. El cable esquí és una concessió, com hi pot haver-hi a la resta d'edificis de restauració que hi ha al propi parc, o a la vorera de davant a 11 de setembre, o al passeig de la Florida, o qualsevol altre indret del municipi. Concretament, els del parc central són concessions que paguen el seu cànon i, per tant, evidentment, tenen uns drets adquirits, i en el seu moment vam considerar qui podien ser, perquè, a més, també va ser petició d'un col·lectiu d'esportistes perpetuencs que es va poder fer, i, per tant, també vam poder satisfer aquestes necessitats o aquestes pretensions, i per tant no hi ha cap motiu com per fer tancar ni aquest ni aquesta ni qualsevol altra activitat. Res, tres preguntetes més. Hi ha un usuari que pregunta si, com que no estan oberts els lavabos dels bars, s'haurà de suportar que la gent faci les seves necessitats al carrer. No. No, ni se us acudeixi, perquè si us veuen us sancionaran. A veure, fora bromes, evidentment al carrer no es poden fer les necessitats, i repeteixo, els bars i restaurants, no us enfadeu amb ells, perquè ells l'únic que fan és complir la normativa que els dicta als governs que tenen les competències, ja sigui Generalitat o sigui Estat. Per tant, de moment no es poden obrir els lavabos, i sobretot també és per la seguretat de totes les persones que els utilitzeu. Repeteixo, no som franges horàries com per estar 5 o 6 hores al carrer. Es tracta de sortir, d'anar a fer el voltet i tornar cap a casa. Sí que és veritat que un moment donat pots tenir la necessitat d'anar-hi. No els poden tenir oberts, i evidentment no es pot fer cap tipus de necessitat al carrer.
I ja, ara sí, les dues últimes. Una proposta que ens fa la Marta, que diu que ahir, donant una volta, va veure els cartells, aquests que diuen que anem per la dreta per, no, doncs, per millorar la mobilitat, i diu si no es podrien pintar el carrer, perquè el carrer, mentre es va... Ho vam pensar, de pintar-los a terra, ho vam pensar. El que passa que vam dir, home, potser el cartell també, mira, es va optar perquè ho van estar valorant els companys i companyes de Via Pública i els va semblar que el cartell potser podia ser més visual. A terra tenim pintats els passos de vianants, els de bicicleta, hi ha moltes coses i vam dir, home, el cartell potser és més evident. En definitiva, què pretén? Una mesura més de seguretat, que tothom vagi per la vorera dreta. Si tothom mantenim aquest sentit de la circulació, és més difícil que hi hagin aglomeracions. Tot això va sortir també perquè el Pont Vell, les voreres són estretes i, per tant, doncs, si venien gent de cara, tenies dificultats, era impossible mantenir les mesures de seguretat. Per tant, si uns van de pujada i els altres van de baixada, mantenint la distància amb el de davant és molt fàcil. Per tant, ens van semblar els cartells. No descartem aplicar altres mesures també, però de moment als companys els hi va semblar que el cartell era la informació que podia ser més vàlida i més fàcil. I també més immediata, potser. També és més immediata perquè és més fàcil fer-lo, penjar-lo i més ràpida. No descartem cap altra possibilitat. La qüestió és fer-ho. No només que hi hagi el cartell o la pintada, sinó que la gent ho respectin. I per acabar tenim una pregunta que ens han fet per Facebook la Montse, que diu que si es té contemplat un canvi de contenidors a la Florida, perquè són vells, estan defectuosos i no es poden obrir amb el peu. Mireu, justament abans de tot això, tant Medi Ambient com l'empresa Medi Ambient és qui fa els plans de les àrees d'aportació, d'on han d'estar, de quin tipus de contenidors, i tot això també es parla, evidentment, amb la presa municipal de neteja, la SAM, que són els que fan la recollida. S'estava parlant, sé que es va anar a la Fira de Lleida, que es van estar mirant diferents tipus de contenidors, però ens va enganxar ja aquests més de 2 mesos i no n'hem tornat a parlar. Han tingut altres coses més immediates i més necessàries. Però sí que ja, fins i tot, es havia posat ja algun contenidor de prova amb alguns carrers per veure com funcionava. S'havia agafat algun model que semblava que podia funcionar i ja s'havia posat algun al carrer, en algunes zones concretes. En aquests moments no us puc donar més informació, perquè us dic això, amb aquest parèntesi s'ha vist aturat i en aquests moments no sé com està, però sí que hi ha la intenció, com hem fet sempre, d'anar renovant tot el tema de contenidors i posar-los que siguin el més pràctics possible. Doncs aquesta era l'última pregunta que teníem. Déu-n'hi-do la quantitat de preguntes que hi havia en aquest línia directa amb l'alcaldessa. Recordem el 5è que fem des d'aquesta sala de plens, un espai no habitual, perquè ens agrada fer-ho als estudis de la ràdio, però que, com tot en aquesta pandèmia, és diferent i ens hem hagut de reinventar també. No sabem quan tornarem als estudis, però de ben segur que l'alcaldessa estarà disposada a tornar a contestar les preguntes que tingui la ciutadania. Isabel García, gràcies. Moltes gràcies, i perpetuenques i perpetuents, recordeu això, que els que n'hem sortit d'aquesta pandèmia sense tenir persones afectades, ens ha tocat la loteria, hem tingut una gran sort, però que continuem estant amb la situació de que en qualsevol moment pugui estar contagiats. Per tant, siguem corresponsables amb els grans, amb els fills, amb els menuts, amb el veïnat, que disfrutem d'aquesta miqueta més de llibertat que tenim en aquests moments, però amb molta, molta responsabilitat. I donar-vos les gràcies a tots els que ens heu fet arribar qüestions i preguntes. Per tant, la propera, com diu l'Estrella, o des d'aquí o des de la ràdio, tornarem a estar en contacte amb vosaltres. Molt bona tarda a tothom.